Hem agafat de base Radical Light, que és una coreografia que vaig fer l'any 2000, vaig estrenar el 2016. Aquí a Barcelona es va veure el 2017, crec, al Mercat de les Flors. Llavors el que fem és una peça llarga, originalment. Aquí agafem una secció, que precisament és una secció que pertany a la part més fixada de la coreografia. El que fem és que agafem el mètode de generació de material que vam fer servir per generar aquesta part, que consisteix en un seguit de frases que elles estan generant frases originals de cadascuna de les ballarines i que responen o estan organitzades en un patró rítmic molt específic, totes el mateix patró rítmic. El que estan fent ara mateix és, un cop tenen les frases originals, se les traspassen. O sigui, cadascuna fa una versió de la frase original d'alguna altra persona. De forma que en grups de 5 tothom té versions de totes les altres persones. La part de composició, de fet, no hi estarem molt, però ens interessa més estar més temps en el que estem fent ara, que és la part de traspassar el material, perquè és una forma de traspassar molt concreta, que té uns requeriments tècnics molt específics, i això és el que estem treballant ara, i al final farem una composició relativament simple per mostrar com aquestes frases es relacionen l'una amb l'altra.